Gracias. Bueno, estoy con Fonta, representante del blog aquí en Vinaròs. ¿Lees mucho, Fonta? Jo? Doncs mira, jo sóc dels que a classe no llegia gens i no sóc aficionat a llegir perquè a mi els llibres m'avorreixen, però des de que vaig entrar en política m'he aficionat a llegir no llibres sinó que la premsa o coses que m'interessen, no? I per tant, sóc d'aixòs de que no m'agrada llegir, no sóc dels que en un llibre se passen 2 dies i se mengen un llibre o se llegeixen un llibre, però no, jo sóc de les persones que o miro internet, som més d'imatge que no de lletres, Però bueno, això no vol dir que no estiguéssim en un dia com avui, que és el dia del llibre i de la rosa. Jo som més de la rosa que no del llibre, perquè jo la naturalesa i la rosa m'agrada més, però bueno, compaginar la cultura i la naturalesa, compaginar el que és la lectura en el que és lo bonic d'una rosa, és el que marca este dia, o el dia de Sant Jordi, el dia 23 d'abril, que celebrem avui aquí a Vinaròs, i que veig que la gent està molt animada i que tenim que seguir en aquesta tradició, no? Perquè és una tradició molt bonica i que n'hi ha que seguir treballant-la i seguir fomentant com en estos días com avui se fa a Vinaròs. Pues aprovecho que tú eres de la rosa. ¿Tú sabes el motivo por qué se asocia la rosa con el Día del Llibre? I va haver una dona gran ja que me va veure pel poble i me va dir: fill, jo també soc de la galera. Dic, pues és que jo soc de la galera, no soc del llangostí. M'agrada més una bona galera fregideta que no un llangostí. Però bueno, tot, el ser marís, tot, no puc dir que no m'agrada el llangostí perquè no queda massa bé, però soc de la galera del llangostí, sí, tots els productes són bons per a promocionar.